ja la tenim aquí altra vegada. Una nova edició del concurs Espai Idea que patrocina el Cercle d'Iniciatives Empresarials d'Esparreguera. Aquest dijous 13 de març del 2014, a la sala de Can Pasqual, va tenir lloc l'acte de presentació en el qual van assistir les autoritats locals. Isabel Torres, presidenta del Cercle, va esgranar, juntament amb l'Anna Ramon, Carmen Paltor, Josep Pons i Joan Cuello, amb la col·laboració de l'actor Gerard Videgany, les línies mestres d'aquest projecte. Sinó que és llavors on comença la feina més important, que és intentar que aquesta bona idea arribi més enllà i que es pugui materialitzar si realment trobem que és viable. Per tant, des d'aquest últim any passat hem continuat treballant amb les millors idees i aquest ha estat el resultat d'algunes d'elles. El projecte premiat del carril Bici al Patinet de l'Escola Mare de Déu de la Muntanya proposava doncs, que Esparreguera tingués aquest carril bici. Evidentment és un projecte complex i que no es pot portar a terme d'avui per demà, però sí que hem posat el primer gra de sorra establint unes primeres converses amb el regidor de mobilitat, el Josep Sant Iberi, amb qui hem acordat doncs, que per començar aquest any a la Setmana de la Sostenibilitat de la Mobilitat Sostenible podem organitzar conjuntament amb l'Ajuntament el fet que durant un o dos dies els nens puguin anar de casa a l'escola en bicicleta, posant els mitjans de seguretat necessaris, sobretot doncs, per incentivar l'ús de la bici entre els més joves. Això per una banda és un petit pas i per l'altra també sabem per part de l'Ajuntament que s'està a punt de contractar el pla de mobilitat que el redactarà la Diputació. En aquests plans sempre s'obre un procés de participació ciutadana i nosaltres doncs, els hem fet saber que ens agradaria participar doncs, quan s'obri aquest procés per aportar, si més no, les idees d'aquests nens que creiem que són encertades i potser d'aquí 10 anys Esparreguera ja pot tenir un carril bici. No dic menys per no arriscar-me, però... Després, el projecte Esparreguera Verda de Joan Reventós, aquest va ser el primer premi i el vam premiar per la seva visió global, la seva visió de futur de què es podria fer per reactivar un polígon industrial com el de Can Comelles Nord, que perd vida, que no té la infraestructura suficient i que té un potencial. Llavors, evidentment, no hem fet cap pas sòlid per executar aquest projecte, però sí que volem, si més no, transmetre algunes de les bones idees que vam veure, perquè es basava en buscar un objectiu, quin tipus d'indústria es podia dirigir perquè aquest polígon es reactivés, quin tipus de reciclatge de les infraestructures o dels edificis en desús es podia fer. Bueno, era un projecte molt global que ens agradaria, quan s'obri també el procés participatiu del Pont d'Esparreguera, que esperem que aquest any doncs, ja comenci a rotllar, nosaltres també com a entitat podria participar activament en, si més no, proposar part d'aquestes idees que creiem que també tenen visió de futur. Què més? La Ronda Verda del Jaume París. En aquest cas és un projecte més petit i més viable parcialment. Sabem que també, com molts dels projectes, tenen doncs, problemàtiques reals doncs, que estem afectant parcel·les o propietats que són privades i per tant és difícil doncs, que l'Ajuntament pugui intervenir i invertir en aquests espais, però si més no el projecte tenia certa continuïtat i el Jaume París ja està conversant amb la regidora de Medi Ambient, la Montserrat Vilarrosa, per trobar-se un dia i poder contrastar in situ, fer un treball de camp de quina és la viabilitat real d'aquest itinerari. Crec que finalment han trobat una data per fer aquesta tasca, que no sabem que és difícil, i per tant també ser un primer pas per realment veure si això és possible. La idea és bona, l'entorn s'ho mereix, tu ja vas donar molt bones raons en el teu projecte del per què valia la pena fomentar un itinerari natural tan proper a la vida i esperem que el projecte també pugui seguir el seu curs, tots amb aquest llarg recorregut que necessita qualsevol projecte.
El següent projecte, l'Omplim esparregueres d'esparregueres, va tenir una menció. Era un projecte, era el més fàcil d'aplicar, era una idea molt simple i econòmica. Per tant, això, doncs, el dia que ho vam explicar, l'alcalde crec que de seguida li va agradar la idea, la va veure viable també per aplicar-la des de l'Ajuntament. I un dels autors del projecte, l'empresari Josep Navarro, doncs, ha preparat uns pressupostos, un pla per com es podria aplicar i bueno, estan en converses amb l'Ajuntament per veure si de la primavera podem fer esparreguera plena d'esparregueres. Finalment, volia parlar del projecte Recuperem el Torrent Mal, també de l'Escola Mare de Déu de la Muntanya. Aquest projecte, ja quan es va fer el debat, vam constatar que era inviable per un tema. Primer, que estem treballant a la llera del riu, problemes amb l'aca, el tema de l'edificabilitat i també perquè es volia preservar com un entorn natural amb el seu propi, en l'estat actual de la vegetació i de tots els seus elements. De totes maneres, sí que podem dir que aquest projecte, no, evidentment no es farà com ells van dir, però sí que per part de l'Ajuntament s'ha proposat amb aquests nens de l'escola de participar en proposar el que ells volien fer al Torrent Mal, fer-ho en un lloc que l'Ajuntament sí que té aquests terrenys, té aquest espai, sí que el té i té previst doncs, que sigui un espai públic, un parc públic, que concretament és a la zona del Solar de Cal Vives, i sé que el regidor d'Urbanisme doncs, els ha convidat a anar a visitar el solar i proposar doncs, les mateixes idees que van fer servir pel Torrent Mal doncs, en aquest espai. Per tant, és una transformació d'un projecte en un altre, però creiem que també té molta importància. Aquests serien els projectes que han tingut aquest procés i esperem que continuï fins que es materialitzin. Un any més us tornem a fer la mateixa reflexió. Si el que tenim no ens agrada o no ens hi sentim bé o creiem que es pot millorar, doncs canviem-ho. Creiem que som nosaltres els únics que podem decidir quina és l'esparreguera que volem en aquest futur. I des del cercle proposem fer-ho, fent un canvi de model. La nostra associació es aposta per al cervell col·lectiu, aquesta idea de que la suma d'idees, la suma d'experiències, el fet de poder compartir a nivell professional i a nivell també de ciutadania, doncs sempre és positiu i ens fa arribar més lluny i potser més de pressa. Doncs bé, per tot això, us volem explicar doncs, que aquestes idees es poden portar a la realitat i us convidem a participar en aquesta aventura. Doncs sí que... Volem agrair a l'Ajuntament la seva col·laboració, el seu suport, tant com a membre del jurat que participarà com en la seva participació en el debat que pensem organitzar cada any. I comptem amb ells per tot això, gràcies. També volia agrair a l'equip de la comissió Espai Idea doncs, per la seva tasca en l'organització de tot plegat, que com ja us podeu imaginar són moltes hores de feina que es troben fora d'hores, o sigui a les nits. Per tant, moltes gràcies a tothom i em deixava una cosa que és important, moltes gràcies a tots vosaltres, els que heu assistit aquí, perquè sense vosaltres doncs, tot això no tindria